el macromé aquest. El macromé. Ai, sí, la poses en un fons allà. Clar, en un concert. Va, un, dos, tres. Just Dance, Grammy of the Year. Sí, no, piquem tots. Que jo vull aprendre a ballar hula, poca broma. Però si m'he de fer així. Mentida! Això és una creència que es té, però en realitat el hula té molt. Hula, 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 hula. En realitat. Ja està.